Bé, estem al carrer Pi Maragall, aquest conjunt de carrers entre plaça Escorxador i plaça del Gra era l'objectiu d'aquesta primavera, estiu, tardor, de fer tot aquest conjunt de carrers que van entre aquestes dues places i que realment suposa una millora importantíssima de tot aquest espai. Només de passar-hi es pot veure com amb la reforma de tots els serveis, les voreres i l'asfaltatge, que a dia d'avui, doncs aquest dissabte, treballem perquè pugui estar acabat el dilluns de la setmana que ve i operatiu abans de que comencin les escoles, doncs realment canvia totalment la viabilitat i la mobilitat en aquest entorn. Estem posant Figueres al lloc que li mereix a nivell de carrers. Hi ha moltíssima feina a fer, però el salt endavant que s'ha fet amb tota la millora d'aquests carrers, des de Calçada Monjos a Pi Maragall, a un tram de Sant Joan Baptista i un tram de Fossos, serà ben perceptible el salt de qualitat que s'ha pogut aconseguir amb aquest pla d'asfaltatge de 2017. Agraïm moltíssim la immensa feina que s'ha fet des de l'àrea de serveis urbans, a nivell tècnic, a nivell de regidoria també, per poder planificar amb els pocs recursos pressupostaris que tenim, doncs, tota aquesta millora, que com he dit, doncs, és un canvi substancial en la qualitat dels carrers d'aquest entorn.